Hola, benvingut, benvinguda. Gravo aquest vídeo per explicar-te què és el programa Cuida't cada dia. El programa està concebut amb aproximadament 111 vídeos de càpsules de pràctiques molt senzilles, molt possibles de realitzar, sense cap experiència anterior de ioga. La meva base és un ioga tradicional en el que t'ensenyaré algunes de les pràctiques més simples i alhora potents que tenim amb la tradició del ioga per tal de poder treballar, elaborar aspectes com l'estar presents, el poder utilitzar la respiració de forma conscient per transformar els estats de la ment i les emocions i poder a poc anar entrant endins, interioritzant i aconseguint estats d'absorció, de quietud o de silenci. Sé que moltes de vosaltres, de les persones que avui rebreu aquest vídeo, practiqueu o teniu intenció d'estar cada dia una mica més a prop de vosaltres mateixos i és per això que t'invito a realitzar aquest programa. Aquest programa es rep diàriament, de dilluns a divendres, tot i que aquestes càpsules que rebràs, que són vídeos des del meu canal de YouTube, personalitzats per tu, si t'apuntes al programa, el rebràs en el mail i podràs utilitzar-lo aquest dia que te l'envio o el podràs repetir al cap de setmana si aquesta pràctica t'ha anat bé. La veritat és que són pràctiques que es poden realitzar durant llarg temps, durant molt de temps, perquè, com podeu imaginar, qualsevol coneixement que volem integrar necessitem repetir-lo una i una altra vegada i una altra vegada i una altra vegada. I encara que aquestes 111 càpsules són totes diferents, sí que és veritat que podries estar-la repetint durant molt de temps. Si tens interès en aquest programa de rebre aquests vídeos, audioguies, bàsicament, sàpigues que són pràctiques curtes entre 10 i 20 minuts les últimes, en les que de forma progressiva anem entrant a l'estat d'observar la ment, de la concentració, de l'utilització de la respiració i també de l'ús d'olis essencials. Si aquest tema dels olis essencials t'interessa o ja el coneixes, perfecte. Si no el coneixes, et puc fer una petita introducció i passar-te quina és la base i per què utilitzo uns olis i no uns altres. I simplement necessitaré saber el teu desig de començar aquest programa, un mail en el que rebràs cada dia aquestes càpsules. Com et deia, jo te les enviaré de dilluns a divendres, però tu la pots repetir tantes vegades com vulguis i les pots seguir fent al cap de setmana. He decidit fer-ho així perquè altres persones m'han manifestat que al cap de setmana, pel ritme familiar o canvi d'activitats, els hi resulta molt més complicat trobar aquest espai. Però dir-te que des de la meva inspiració serà que cada dia practiquis alguna d'aquestes càpsules. Bé, sense més, aquí trobes el link a baix d'aquest vídeo per escriure'm i confirmar que t'interessa aquest programa i ja t'explicaré quin és el mètode de pagament i rebre el teu mail per tal de poder-t'ho fer enviar. També tinc una càpsula gratuïta per començar, perquè puguis provar del que es tracta aquest programa. Per si necessites acabar de convèncer-te a tu mateix, a tu mateixa, que et mereixes cuidar-te cada dia. Moltes gràcies.